Primer dia de funcionament de les noves línies express d'autobús que travessen Barcelona i primeres queixes. Tot i que tant usuaris com conductors d'autobús reconeixen que el viatge és més ràpid, alguns viatgers han perdut temps per falta d'informació. Aquest passa per la universitat? Sí. Vale, estupendo. ¿Es que feia el 56? Sí. Gracias. ¿Me puedes decir dónde va este autobús? Este era el 57. Confusió durant tot el dia en algunes parades d'autobusos de Barcelona pel canvi de línies que comença avui. Bueno, el que tenim clar, el que no passa per aquí, que és el 56. Hem arribat aquí i hem vist que ja no està el 56 i suposo que hem d'agafar l'H12. Una confusió que s'ha viscut sobretot a l'avinguda Diagonal, on la nova línia H6, que fa pràcticament el mateix trajecte que feia el 74, ara circula pels carrils centrals i, per tant, no para a les mateixes parades. Jo he anat un altre cop a la parada antiga i perquè hem vist passar pel mig de la Diagonal el bus nou, que si no, allà esperaven tot el dia. A la Gran Via també s'ha prioritzat l'espai per als autobusos i ara són 2 els carrils reservats per a taxi i bus, fet que afavoreix la seva rapidesa. De moment va bé, per nosaltres sí, i pels taxis també, però per la resta de circulació està bastant saturada. Home, de moment que hi ha més embusos, no? Això sí. Aquí la nova línia H12 recorre 11 quilòmetres en línia recta, un clar exemple de cap a on tendirà la nova xarxa ortogonal, que s'anirà desplegant progressivament en els pròxims 2 anys.